Sabeu què vol dir Mediterrani? Ve del llatí Mediterraneum, que significa enmig de la terra. Per als antics romans, la Mediterrània, o Mare Nostrum, com també li deien, era el vell mig de tot, el centre geogràfic de la Terra. I no m'estranya, perquè aquest mar va ser fonamental per a ells i per a les civilitzacions que al llarg de la història s'hi han trobat a la vora. Per viatjar, comerciar, comunicar-se, fins i tot ha donat nom a un estil d'alimentació supersaludable, la dieta mediterrània. Les comarques litorals són aquestes 12. Mireu, tota la línia de costa fa 692 quilòmetres de longitud, repartits així. Amb pujades i baixades perquè hi ha algunes comarques que tenen un relleu variat, però en conjunt tenen muntanyes poc altes i moltes planes. En general, els estius són càlids i calorosos i els hiverns no gaire freds. La primavera i la tardor són suaus i més plujoses. Pel que fa a la vegetació, a la costa destaquen les pinedes, els alzinars o la màquia, que és una vegetació d'arbustos resistents a la sequera, i també les plantes aromàtiques i alguns arbres. Igualment, és important la vegetació que surt a les dunes, que ha de suportar la sal del mar i la invasió d'espècies que alteren els ecosistemes locals. Aquestes comarques concentren la major part de població de Catalunya. És on viuen més catalans. I a sobre hi hem de sumar tots els turistes que hi arriben, sobretot a l'estiu. Sabeu que hi ha pobles que a l'estiu quintupliquen el nombre d'habitants? Això vol dir que de cada 5 persones només una viu al poble tot l'any. Totes aquestes comarques, que abans vivien de la pesca o de l'agricultura, ara es dediquen principalment al turisme, que pertany al tercer sector, el que es coneix com de serveis. Que siguis tan guai que tothom et vulgui visitar, doncs afalaga. Però també comporta coses no tan bones, com la massificació turística i el que es diu la gentrificació, que implica que en determinades zones, a causa dels preus tan alts dels habitatges i dels lloguers, els residents amb menys recursos hagin de marxar a viure a altres barris. En fi. Per sort, podem recórrer bona part del nostre litoral pels camins de ronda, travessant cales precioses, boscos de pins i pobles costaners. Ara els utilitzem per trobar platges tranquil·les, per caminar, però antigament havien tingut altres usos per als pescadors, per amagar-se dels pirates i per controlar les mercaderies que arribaven per mar. Ara us toca a vosaltres fer treballar això d'aquí dalt. Quantes comarques litorals hi ha a Catalunya? 15? 12? 11? O 42? Mediterrànium, l'origen llatí de la paraula mediterrani, vol dir mar que medita, medi subterrani, al mig de la terra o terra mediambiental. A les comarques litorals és on viuen més gent de tot Catalunya, menys gent de tot Catalunya, més vaques brunes de tot Catalunya, més isards de tot Catalunya. Quants quilòmetres fa la línia de costa? 600? 200? 692? O 920?